La quarta part del territori de Costa Rica són boscos tropicals protegits. El govern del país centreamericà ha rebut 56 milions de dòlars per augmentar aquesta protecció i per estendre-la a les aigües territorials. La meitat dels diners provenen de la compra de deute pel govern dels Estats Units i l'altra meitat són donacions d'entitats privades. Costa Rica, país de gran riquesa natural i on l'ecoturisme proporciona grans parts dels ingressos, vol convertir-se en el primer estat que aconsegueix els objectius de les Nacions Unides sobre àrees protegides i esdevenir un model per a altres països. Hola, Eduard. Què faràs? I Costa Rica és precisament el país que ha pogut visitar Eduard Motos, guanyador del concurs GES Natural. El viatge era el gran premi final d'aquest concurs organitzat pel programa El Medi Ambient i Gas Natural Fenosa. Motos va poder comprovar, de primera mà, la gran riquesa natural d'aquest país i va comprendre per què protegir-la s'ha convertit en un dels eixos de la política econòmica del país centreamericà.